Can Ricard és la fàbrica més antiga que queda actualment a dret al Poble Nou. L'origen d'aquesta fàbrica, que és una fàbrica d'estampats i de blanqueig, és cap al 1852, quan la família Ricard, que són del Bages, venen aquí a Barcelona i s'instal·len aquí al Poble Nou amb la idea de construir una gran fàbrica de tints, blanqueig i estampat. I es converteix en una de les principals indústries de la ciutat. I a partir de la segona dècada del segle XX, el tèxtil entra en una crisi important i els Ricard es veuen afectats també per aquesta crisi. Tot aquest complex industrial es converteix en un gran parc industrial on els propietaris, encara la família Ricard, van llogant les naus i els espais per separat a petites indústries, tallers. Per tant, tot això es comença a omplir de noves activitats, noves indústries. I així continua durant tot el segle XX fins als primers anys del 2000, que la fàbrica es veu afectada per un pla urbanístic, el Pla 22@. Gent interessada al barri, diferents entitats del Poble Nou, constituïm el grup de patrimoni industrial del Fòrum Ribera Besòs per tal de recuperar i preservar aquells elements del patrimoni industrial que queden al barri, que estan pràcticament tots afectats pel nou pla urbanístic, i que per nosaltres és importantíssim perquè és un signe d'identitat, és, diguem, els elements, els referents més importants del que ha sigut la ciutat durant el segle XIX i el segle XX. Encara queda aquí al Poble Nou un bon nombre de fàbriques i sobretot aquesta, Can Ricard, és, diguem, la més emblemàtica, primera per antiguitat, mitjans del segle XIX, i segona per grandària i també per formalització arquitectònica. L'Ajuntament va aprovar el catàleg de patrimoni industrial del Poble Nou, ja havent entrat en la dinàmica d'entendre que aquest patrimoni s'havia de conservar. Es van catalogar 114 elements de tot el patrimoni industrial del Poble Nou i aquest concretament podríem dir que era el més important de tots i aquest va ser catalogat amb el màxim nivell de protecció del patrimoni català, que és bé cultural d'interès nacional. Sense aquesta fàbrica, que és la principal, la que dona l'autèntica magnitud del que havia sigut el Poble Nou industrial, o que s'havia conegut també com el Manchester català, sense això, el més no deixa de ser un conjunt de fragments dispersos, aïllats, inconnexes i sense cap mena de sentit. És a dir, és a través de la recuperació de la gran instal·lació fabril que tot el més pren consistència i, per tant, és un patrimoni, diguem, perfectament legible.